treball que hem de fer els educadors amb la diversitat és, primer de tot, observar-la, conèixer-la, analitzar-la i després formular propostes per treballar sobre aquesta diversitat. Utilitzar la mediació com a sistema per resoldre conflictes, perquè és un sistema que permet poder arribar a una solució positiva pels dos, fer-ho des de la joventut però també des de la intergeneracionalitat, professionalitzar l'entitat i a la vegada combinar-ho amb el voluntariat i també entendre la convivència com allò integral, adaptant-nos als diferents camps i disciplines que hi hagi en una ciutat o en un barri. El tractar-se d'una televisió per internet i amb difusió a les xarxes socials permet no haver-se de limitar pensant en prime times. Al contrari, sumar minories és el mateix, possiblement, que fer un programa majoritari. Creiem en administracions locals i comarcals que s'ha de treballar molt els espais comuns de convivència, perquè si volem cohesionar tots els habitants necessitem compartir aquests espais. La nostra cultura ha perdut una mica aquest ús públic del carrer i en canvi altres cultures encara la mantenen. A nosaltres ens agrada emfatitzar això i ho fem a través de l'ús de l'espai públic com a lloc de trobada, no com un lloc de pas per anar de casa al despatx o de casa a la botiga. El futbol és una eina en la qual es pot treballar molt bé sobretot el que és la integració i sobretot el que és el respecte. A l'hora de formular aquestes propostes també hem de treballar des de la pròpia diversitat del col·lectiu del professorat, treballant en equip i aprofitant les virtuts de cadascú per coordinar-nos. Era un grup de dones que tenia moltes ganes de fer formació i això ens va ajudar a nosaltres també a que la demanda fos més concreta. Va facilitar molt el tema també de tenir un equip motivat i l'administració local que aquí ens ho va posar tot molt fàcil. Al final és un procés que necessita temps, no? Temps per treballar o per conèixer l'idioma i un temps perquè la gent aprenguem a treballar entre les diferents cultures i això no sigui un problema. Nosaltres en aquest grup vam actuar bàsicament com a impulsors, per això nosaltres pensem que el repte més important és que aquest grup pugui continuar endavant i que nosaltres com a servei actuem només com a facilitadors de tot allò que elles tinguin ganes de tirar endavant. Els alumnes han de creure's protagonistes del que estan vivint en els centres i en la seva educació, protagonistes, s'han de fer responsables i han de tenir iniciativa per participar i no esperar una actitud passiva que moltes vegades trobem. Ens agradaria que el viatge fos a la inversa, és a dir, que siguin els col·lectius, les escoles, els ciutadans, els casals de la gent gran, els que ens vinguessin a buscar per realitzar projectes. És qüestió de temps, no? I de posar ganes entre tots.